20 informadors recorren des d'ara i durant un mes les 4.500 terrasses de bars i restaurants que hi ha a la ciutat. És informar-li i entregar-li una guia informativa sobre l'ordenança de les terrasses. L'objectiu és informar els propietaris de la nova ordenança que va entrar en vigor l'1 de gener i que unifica en una de sola les 17 normatives que hi havia fins ara, una complexitat que feia que a molts establiments els fos difícil saber si estaven complint la llei. L'objectiu és unificar criteris. En molts casos el restaurador no sabia què tindre's ni sabia quin article li aplicava. El que farem és homogenar criteris per tota la ciutat i que tothom sàpiga quines són les regles a seguir a partir d'ara. La tasca dels informadors consisteix en complimentar un acte on s'especifica si la terrassa compleix amb la normativa. En aquesta primera fase, la prioritat és garantir l'accessibilitat de l'espai públic perquè, per exemple, les persones amb deficiències visuals, els cotxets o les cadires de rodes no tinguin problemes per circular per les voreres i es garanteix que almenys el 50% quedi lliure pel pas dels vianants. Així es notificarà de si la terrassa té elements adossats a la façana com faristols, jardineres o taules auxiliars. Uns elements que l'ordenança prohibeix si estan situats fora del perímetre de la terrassa. Pel que fa als paravents laterals, només es podran col·locar en dos costats simultàniament i els ancoratges els establirà la llicència, igual que el de la resta del mobiliari que no podrà estar fixat al paviment de forma permanent. La campanya informativa compta amb 3 onades d'inspeccions. Ni en la primera ni en la segona, que es durà a terme passat Setmana Santa, s'iniciarà cap expedient sancionador. Es donarà temps fins després de l'estiu per adaptar les terrasses en cas que sigui necessari. L'ordenança preveu uns espais susceptibles de tenir una ordenació singular, uns espais emblemàtics on s'hi pot desenvolupar unes normes específiques per garantir la peculiaritat de l'espai. La Comissió Tècnica de Terrasses ja ha començat a treballar en 4 ordenacions singulars, la de la Rambla de Catalunya, la del Passeig de Gràcia, la Diagonal i el Paral·lel.